Benvolguts, benvolgudes. Moltes gràcies per ser avui aquí. És un acte que a tots i totes ens fa especial il·lusió pel fet de que l'estem celebrant en presencialitat. De esta intervención y ya final está dedicada sobre todo a los estudiantes, ¿no? que empiezan ahora, hoy es su primer día o su primera semana de estudios, ¿no? y el primer consejo o primera cosa que hay que recordar es que al principio, yo lo he puesto así muy, muy coloquial, pero hay que darlo todo. Pero sobre todo al principio es súper difícil, chicos. Así que si os puedo decir algo a los que estáis empezando, a los que vais a empezar, es que el comienzo es muy duro, hay que darlo todo y no hay vuelta de hoja, es que es así. Otro mensaje que les quiero transmitir a los estudiantes, ¿no? que vean esta charla, es que... Es que sigáis adelante, que a nadie le importa lo que hacéis, a los estudiantes. Entonces, o muy poco. Y entonces, cuando eres estudiante, oye, si te gusta algo, sigue adelante, de verdad. O sea, que no te importe lo que esté pensando el resto, porque en el fondo el resto están pensando en ellos mismos. ¿Vosotros estáis pensando ahora mismo en cómo estoy quedando yo haciendo la charla? No. No, yo estoy pensando en cómo estoy quedando yo, pero vosotros no. Pues es lo mismo, ¿no? Entonces, si sois estudiantes, oye, a tope con lo que queráis, a tope con ello, no os preocupéis de lo que piense el resto, porque de verdad el resto al final está preocupado en otras cosas. Y a lo mejor también esto es algo que habréis escuchado mucho, ¿no? La importancia de la constancia, de la resiliencia, de la perseverancia, pero es verdad, es que aunque parezca que, no sé, sobre todo en redes sociales, ¿no? Parece que es todo tan instantáneo, Que eso parece que ya no existe, ¿no? Pero realmente sin eso no hay manera de seguir, vamos, de conseguir nada, ¿no? Porque nunca será la primera. Y hace falta pues mucha disciplina, con uno mismo sobre todo. Si tenéis la suerte de tener una pasión, seguidla a tope. Eso es un tesoro, tener la suerte de tener una pasión. Que al final, las personas que yo veo que siguen su pasión, que a pesar de lo que diga, por muy importante que parezca la persona que te lo dice, pues salen adelante, ¿no? Entonces, pues yo os animo a eso. Si tenéis una pasión, a tope con ella. Y si no tenéis una pasión definida, no pasa nada, ¿vale? O sea, no hace falta que tengas claro tu sueño, de verdad, no hace falta. Es que chicos, aunque no tengáis claro vuestro sueño, estáis en un buen sitio. O sea, habéis aterrizado en un buen sitio, la Pompeu Fabra es un buen sitio. Y tenéis personas maravillosas aquí, un sinfín de investigadores y de profesores brillantísimos en esta casa, así que si no tenéis claro vuestro sueño, habéis llegado a un buen sitio. Una peça clau del país que volem és el sistema universitari. Fa unes setmanes recordo analitzant l'informe Times Higher Education que analitzava quines característiques tenen les millors universitats del món. I bàsicament tenen quatre característiques. La primera, la vocació internacional. La Pompeu Fabra és una universitat que aquest tema el té molt clar des del principi, com la resta d'universitats catalanes. En segon lloc, l'aposta per la recerca i el fet de tractar-se d'una universitat intensiva en recerca. En tercer lloc, l'aposta per l'excel·lència amb les altres activitats de la universitat, la docència i, per tant, la innovació docent i també la transferència de coneixement. I, finalment, la quarta característica és que es tracta d'universitats ben finançades. I és que la Pompeu Fabra té un projecte que va començar fa una mica més de 30 anys amb el rector Gullol i amb l'Andreu Mas-Colell. Té un projecte que els diferents rectors i equips de govern que hem anat incorporant-nos a la gestió i la direcció de la universitat, el que ens sentim com en una cursa que ens anem passant el testimoni. I això pot semblar una obvietat, però precisament aquesta setmana es va publicar l'informe CID, de la Fundació CID,
i fa una anàlisi dels sistemes de governança de les diferents universitats, i de la Pompeu Fabra destaca que és una universitat que té un projecte compartit i que els diferents equips de govern els van continuant. Jo, quan a la campanya electoral, doncs recordo, feia referència en el rector, en aquest cas Jaume Casals, però també el rector Moreso, la rectora Virós i el rector Enric Arguyol, i deia: el programa que presento és un programa continuista, perquè les bases són les mateixes. Quan em vaig presentar rector, ho vaig fer amb un lema de campanya: una universitat millor per tothom. Però en aquesta tasca necessitem la complicitat de tothom. I per tant, vol dir la complicitat del govern, que sabem que la tenim, la complicitat del sistema universitari, la complicitat de tot el grup d'organitzacions que estan al voltant de la UPF, i també, per descomptat, la complicitat dels estudiants, dels alumni, del personal d'administració i serveis i del PDI, del personal docent i investigador. Els últims any i mig, sobretot per la Covid, han sigut anys molt d'usos, i ho he dit moltes vegades, tothom ha estat al seu lloc. Tothom ha estat al seu lloc, això és molt d'agrair, i ara hem de veure com sortim d'aquest post-Covid, en cas que es confirmin totes les prediccions, com sortim de la millor manera possible. Amb la vostra ajuda segur que ho aconseguirem. Moltes gràcies a totes i a tots.